conseller d'Educació si són líders en fracàs escolar i en barracons? Per què no ha cessat el seu càrrec Alfons Rus, president de la Diputació de València, una persona que constantment insulta aquells que no pensen com ell i que amenacen rematar a tots aquells que emprenen la paraula aleshores? Per què ni Fabra, ni Castellano, ni Rus, ni Condemora, ni Blasco, ni Costa, ni tu heu fet cas al codi ètic del vostre propi partit? Si som oficialment part d'Espanya, per què hi ha gent de la resta de l'Estat que no sap la llengua pròpia de la immensa majoria dels habitants de la terreta, que és el valencià? Qui ets tu per reduir la nostra llengua per folklore? Per què mai has tractat ni una sola vegada d'arreglar la baralla interna que tenim al voltant de la verdadera història de l'origen de la nostra llengua, de la nostra bandera i del nom de la nostra terra? Per què només t'has dedicat a defendre la teva versió? Potser sigues historiador? Per finalitzar, per favor, et preguem públicament que demanes disculpes a més de 5 milions d'habitants a qui s'està representant, tant els que l'han votat com els que no, per tots aquests anys de molt males maneres. Aleshores, només aleshores, tindràs el nostre vistiplau per representar la teva divisió. La corrupció! La divisió! ¡No a la corrupción! ¡Camps d'inició!